Des de Junts per Catalunya seguim considerant que per tal de frenar la corba del contagi és imprescindible un confinament absolut. I per aquest motiu compareixem a través de mitjans telemàtics que la tecnologia del segle XXI ens permet. En el Real Decret Llei 5/2020 del 25 de febrer s'adopten mesures urgents en matèria d'agricultura i alimentació. Considerem que és un real decret amb bones intencions, genèric, però que és incapaç de fer front a problemes reals i necessaris per garantir la remuneració justa als productors. El camp necessita mesures més valentes i per això des de Junts per Catalunya votarem sí a la convalidació del Real Decret Llei i votarem sí a la tramitació com a projecte de llei. Mesures que no contempla el Real Decret Llei i que urgeix adoptar en aquest moment de confinament. Necessitem garantir que l'agricultura és un servei essencial per abastir els nostres mercats i els nostres domicilis. Requereix que els preus han de ser poder compensar tots els costos de producció i requereix que hi hagi suficient mà d'obra per anar a treballar al camp. Aquest fet, suficient mà d'obra per anar a treballar al camp, és essencial avui en dia. Si no prenem la decisió avui, demà serà massa tard pels nostres agricultors i pels nostres pagesos. Per tant, prenguem decisions ara. I recordeu, per combatre el coronavirus, confinament total a casa. Contra el coronavirus, jo em quedo a casa.